Júlia. Júlia, vestit llarg i nidi. Una cua generosa arrossega la gerdor del moment, jurament de recíproca fidelitat. Per al teu dia han crescut flors primaverals, gemmes jovials que s'enreden en un ram, delicades, justes i elegants. Dia de joia, celebració d'enllaç, anells que uneixen més que mai, signatures entrellaçades i esclat d'arròs que plou al compàs. Brindis de cava, alçant les copes ben alt, menjar copiós de fins 6 plats i els peus movent-se al ritme del ball que grata la melodia dels familiars. I ara ve la tirada del ram, les joves fadrines s'arramblen per empomar-lo, xiscles i rialles fins que la rep l'afortunada. A la nit, junts jaureu al jaç, caureu al joc del trec, giravols i giratoms al tàler que eclipsaran la lluna del mirall. I a l'endemà fareu un viatge tots dos més dolç que la mel, un vol per l'aire ple d'esperança, somnis i encant per conservar.